Benvinguts al Mataró al dia d'avui divendres 29 de maig, l'informatiu de Mataró Audiovisual que fem de dilluns a divendres a partir de les 7 de la tarda de forma conjunta, tant per Mataró Ràdio com per Mataró Televisió. Un espai centrat bàsicament en les informacions que tenen relació amb l'afectació i les conseqüències de la Covid-19. En aquest temps, pocs són els temes que se n'escapen. Repassem, abans de començar, quins són els titulars més destacats del dia d'avui. La Fiscalia d'Àrea de Mataró Arenys de Mar obre una investigació penal a la residència de gent gran de l'Avinguda Gatassa. Van morir 21 residents per Covid-19 i més de la meitat van donar positiu. Diverses famílies i entitats del sector denuncien la cancel·lació de casals d'estiu subvencionats, ja que no poden complir amb la normativa sanitària i demanen solucions pels nens i nenes aquest estiu. L'Ajuntament de Mataró confirma que seran 8 els casals municipals en funcionament, amb una oferta total de 640 places. La fase 1 de la desescalada permet obrir equipaments com el Museu de Mataró, que aquest dijous ha aixecat la persiana, però ho ha fet amb tota mena de rètols per recordar als visitants que cal mantenir unes mesures de seguretat molt concretes. La triatló Ciutat de Mataró s'havia de disputar el 24 de maig i ja té nova data. Serà el 13 de setembre. D'aquesta manera, serà el primer triatló post-pandèmia. Ara fa un mes, a la residència de l'Avinguda Gatassa, es van produir una vintena de defuncions per la Covid-19 i una cinquantena de residents van donar positiu per coronavirus. Per esclarir els fets, la Fiscalia d'Àrea de Mataró Arenys de Mar ha iniciat ara una investigació. La Fiscalia d'Àrea de Mataró Arenys de Mar ha obert una investigació penal a la residència de gent gran de l'Avinguda Gatassa, segons ha pogut saber Mataró Audiovisual. Les diligències d'investigació s'han iniciat arran de la situació produïda ara fa un mes, quan hi va haver 21 defuncions per Covid-19 i més de la meitat dels residents van donar positiu per coronavirus després de les proves que es van fer en aquest centre gestionat per la Generalitat. De fet, a mitjans d'aquest mes de maig, l'Associació de Veïns de Cerdanyola va sol·licitar a la Fiscalia d'Àrea de Mataró que engegués una investigació per esclarir el que havia succeït al centre geriàtric. En un comunicat publicat per les xarxes socials, l'associació explicava que la denúncia es basava en les suposades males pràctiques en la gestió diària del centre que haurien provocat, segons els veïns, una gran quantitat de contagis que han generat innumerables defuncions de residents. Aquesta és una de les 11 noves investigacions que la Fiscalia ha iniciat arreu de l'estat espanyol aquesta última setmana. A Catalunya, a més de Mataró, se n'ha obert una a Granollers. Al Maresme, la Fiscalia també té obertes diligències d'investigació a la residència de Can Amell, a Premià de Mar, i a la residència Sant Cebrià, a Tiana. En total, a Espanya, la Fiscalia investiga més de 170 residències. La matinada de dimecres a dijous, un establiment de menjar per emportar de l'Avinguda Puig i Cadafalch va patir un robatori. Segons els Mossos d'Esquadra, es va forçar la reixa i la porta del local i l'autor o autors dels fets es van emportar la recaptació del negoci. Aquest no és l'únic robatori en comerços que hi ha hagut les últimes setmanes a Mataró. Segons els Mossos, la matinada del 14 de maig, la farmàcia de l'Avinguda Amèrica va patir també un robatori. Des del cos policial expliquen que els fets es van produir pocs minuts abans de les 6 del matí. En aquest cas, el botí va ser ulleres i material d'òptica. Famílies i entitats de lleure denuncien la cancel·lació de casals d'estiu subvencionats, ja que no poden complir amb la normativa sanitària i demanen solucions per als nens i nenes aquest estiu. L'Ajuntament de Mataró confirma que seran 8 dels 19 els casals municipals que estaran en funcionament amb una oferta total de 640 places.
Diverses famílies de la ciutat denuncien la cancel·lació de casals d'estiu subvencionats i demanen solucions pels seus fills i filles a través de publicacions fetes virals a les xarxes. Afirmen que més de 700 infants s'han quedat sense plaça de casal d'estiu municipal i que això obligarà a les famílies a buscar alternatives. De fet, l'Ajuntament ha confirmat que aquest estiu es faran 8 dels 19 casals d'estiu subvencionats que hi ha a la ciutat. Aquests 8 casals oferiran un total de 640 places entre tots ells. De fet, el termini per cursar l'inscripció acaba aquesta mitjanit i s'han inscrit 638 nens i nenes, però que han escollit més d'un centre, per grau de preferència. La majoria d'aquests casals són gestionats per ampes i entitats de lleure que no es veuen capaços de complir amb la normativa imposada pel Departament de Salut davant de la pandèmia del coronavirus. Molt d'aquests es porten a terme en equipaments municipals, com ara escoles, on l'Ajuntament treballa aquests dies en tasques de desinfecció. Les famílies demanen solucions a l'Ajuntament, que és qui consideren que hauria de donar resposta a les necessitats derivades de la crisi del coronavirus, i criden a mobilitzar-se a través de les xarxes socials. Cap mort per coronavirus en les últimes 72 hores a l'Hospital de Mataró. Segons les dades facilitades pel Consorci Sanitari del Maresme, aquestes darreres hores tampoc no hi ha hagut cap nou ingrés per la Covid-19 i s'han donat 3 altes. L'Hospital de Mataró es manté sense cap nou mort per coronavirus des de fa 3 dies. A més, en l'última actualització facilitada pel Consorci Sanitari del Maresme, s'han donat 3 noves altes a pacients que han superat la malaltia. I en total ja són 448 les persones que han rebut l'alta al centre hospitalari. Ara queden 48 pacients ingressats per Covid-19. 5 d'ells es troben a la unitat de cures intensives. D'altra banda, es manté també el nombre de professionals en aïllament, que continuen sent 10. I no deixem l'Hospital de Mataró perquè el centre hospitalari ha impulsat durant la pandèmia l'alta precoç postpart. Asseguren que, a banda de minimitzar riscos de contagi, el programa té molts beneficis per la mare i també pel nadó. Un d'ells és que ajuda a iniciar l'alletament. L'Hospital de Mataró ha potenciat durant la pandèmia el programa d'alta precoç postpart, un mètode en què es dona d'alta la pacient just 24 hores després del part, rebent atenció de la llevadora a domicili. Reduint l'estada a l'hospital disminueix també el risc d'infecció interhospitalària, però els beneficis que s'han observat en són més. Els pares des del primer dia o des d'abans s'encarreguen de la cura del nadó i veiem que hi ha un paper reforçat per part d'ells, i també ajuda a iniciar i establir millor l'alletament, donat que la tranquil·litat de casa és més fàcil fer-ho. Actualment ens coordinem amb l'ESDIP, amb el centre de primària, i la llevadora va a visitar les dones a casa seva per tal d'evitar que les dones i les seves famílies hagin de viatjar o sortir al carrer. Davant l'èxit de desmedicalitzar el postpart i facilitar el retorn al nucli familiar, l'hospital valorarà la continuïtat del programa sempre que no hi hagi cap complicació per a la seguretat de la mare i el bebè. Depenent de com ens hagi sortit, de la satisfacció de les dones i de com funciona el programa, valorarem quins canvis adaptarem per mantenir-los allà també. A banda d'aquest programa, l'emergència sanitària ha obligat a reestructurar els protocols dels parts tal com els coneixem. En aquests moments es fan testos PCR a les gestants per confirmar si són portadores del virus i durant el temps que han d'estar hospitalitzades es troben aïllades amb la parella sense poder rebre cap visita. Les parelles no poden entrar i sortir de la sala de parts, sinó que les tenim confinades també amb la dona, per tal de minimitzar els riscos tant per la parella com per l'altra gent, i no poden venir els familiars a visitar a la parella. També s'ha donat la possibilitat de marxar a casa després de trencar aigües i tornar al cap de 12 hores per la inducció del part. S'ha mantingut, però, que la mare pugui estar acompanyada durant el part i el contacte precoç pell a pell entre mare i nadó. Durant els mesos de març, abril i fins al 17 de maig, hi ha hagut 209 parts a l'Hospital de Mataró, 38 dels quals han estat per cesària. Un cop en fase de desconfinament, les administracions comencen a treballar per recuperar-se del sotrac i situar-se el més ràpid possible a la nova normalitat. Per fer-ho necessiten eines d'anàlisi. A Mataró, l'Ajuntament ho farà amb l'Observatori de la Crisi de la Covid-19, una eina que ja es pot consultar al web del consistori.
L'Ajuntament de Mataró ha posat en marxa aquest observatori de la crisi de la Covid-19, un instrument de suport complementari a l'elaboració del Pla de Reconstrucció Social i Econòmic de Mataró. Aquesta eina, que es pot consultar al web del consistori, aporta dades de l'afectació de la crisi sanitària en diferents àmbits d'anàlisi. La intenció és que sigui una eina útil i flexible i que adapti el seu nivell d'anàlisi, format i periodicitat a les necessitats d'elaboració i seguiment d'aquest pla de reconstrucció. Ara mateix aquest observatori conté informació en 5 apartats. El primer en termes de salut, aportant nombre de casos, de funcions i estimacions de reproducció de la infecció. També es fixa en el mercat de treball, un apartat on s'hi poden veure les afiliacions a la Seguretat Social, l'atur registrat i el grau d'afectació dels ERTO. Com a tercer punt hi ha el referent a l'activitat econòmica, amb informació sobre la recuperació comercial, el rànquing per sectors i el tiquet mitjà de compra. També ens dona dades sobre mobilitat, amb la intensitat mitjana diària de l'autopista C32, amb percentatge de persones que surten del seu districte de residència i usuaris del Metrobús. I finalment també aporta dades d'emissions, amb l'evolució de les emissions de monòxid de carboni, monòxid de nitrogen, ozó, partícules en suspensió i diòxid de sofre. Una eina, doncs, molt recomanable per veure l'afectació que ha tingut fins ara la pandèmia al nostre entorn i per comprovar l'evolució en tots aquests sentits. La informació recollida en l'Observatori de la crisi de la Covid-19 s'actualitzarà de forma contínua, sempre segons la periodicitat de les fonts i la informació disponible. Està previst que pròximament també incorpori més informació sobre altres àmbits, informació qualitativa, articles d'interès o resultats d'enquestes. Algunes pastisseries de Mataró que van perdre l'oportunitat a causa del coronavirus de vendre les mones que els hagués agradat per Pasqua, ara ho tenen tot a punt per reprendre la iniciativa. Aposten per la segona Pasqua i han treballat amb mones de tot tipus. Arriba la segona Pasqua i a Mataró hi ha qui vol aprofitar per celebrar la Pasqua en família, almenys amb grups de 10 persones, que és el que marca la fase 1 de desconfinament. El que no es va poder fer el mes d'abril es pot recuperar ara, fins i tot l'entrega de mones als fillols per part de padrins i padrines. Una demanda que han notat clarament des de Casa Graupera. A ells els han arribat tota mena de demandes per part dels padrins, des de fer de pàrquing de mones fins a propostes personalitzades. Escoltem Teresa Graupera, propietària de Casa Graupera. I llavors hem fet de tot, hem fet de pàrquing de mones, de gent que ja les va comprar i ens va demanar que les guardéssim, i gent que s'estava esperant a dir, que ja sabíem el que volíem, però els estava esperant a agafar-ho en el moment que poguessin estar mínimament reunits, i altres que era el mateix padrí que ens deia no, és que vull ser jo qui li porti quan sigui el moment. Durant la primera Pasqua, altres van decidir tancar i apostar directament per la celebració d'aquesta segona data. És el cas de Nips Taller de Xocolata, que va sumar-se a la campanya Mones per un futur millor. Ho explica la seva propietària, Núria Oms. Nosaltres vam decidir, una mica per responsabilitat tant dels treballadors com dels clients, tancar. No volíem evitar el màxim de moviment. Teníem l'esperança, i sembla que sí, que ja hem entrat a la fase 1 i que ens podem reunir amb la família, i per tant doncs és un bon moment per reunir-nos i pues, fer aquesta petita celebració i celebrar la Pasqua. Arribat el moment, doncs, hi ha mones que tornen a ser tendència o novetat. A Casa Graupera aquest any han apostat per menús gastronòmics elaborats amb xocolata i tota mena de figures conegudes pels més petits de les cases. A tot això, però, hi ha sumat una proposta ben fresca per aquesta segona Pasqua. Pastissos de maduixes del Maresme amb nata o trufa o una opció amb la coneguda galeta Oreo. La imatge també ha estat diferent, un ou de xocolata amb flotador i peus d'ànec refrescant-se per no desfer-se. Tornem a escoltar Teresa Graupera. Nosaltres hem donat la idea de dues opcions, que un és un pastís superfresc amb maduixes del Maresme, nata i maduixes, que a qui no li agrada la nata també pot ser trufa, i després l'altre l'hem pensat molt, molt de cara a la canalla, que són un pastís d'Oreos. Els dos porten el nino aquest amb l'ou de Pasqua, segona Pasqua, que s'està refrescant amb aigua perquè no es vol fondre, i els dos són una opció també fresca del qui no vulgui
doncs, una mona tan tradicional com una mona de xocolata. I tot i que els ous de xocolata acaben sent un clàssic, i a Nipsen hi poden trobar de fins a 33 centímetres d'altura, hi ha mones que formen part també de clàssics homenatges. Els famosos personatges d'en Mickey i la Minnie pels més menuts, els cactus, els planetes o els animals. De fet, des de Nips aquesta vegada han decidit recuperar el koala que havien fet el seu primer any, pensant en els animals que tant van patir en els últims grans incendis a Austràlia. Ho explica Núria Homs. La típica caseta de xocolata, uns animals, aquest any havíem apostat pel koala, perquè on que havien hagut els incendis d'Austràlia. També fem el cactus, que cada any fem un cactus diferent, el Mickey i la Minnie com a peces de tota la vida, una mica diferents, i els planetes, per exemple. Amb aquesta celebració en marxa a les pastisseries, hi ha qui pot pensar que es pugui traduir en una cita anual més al calendari. Pot crear un precedent? Hi ha opinions de tot tipus. Per què no? Jo crec que sí. De fet, aquí a Mataró sempre ha sigut festiu, la segona Pasqua. Sempre ho hem associat molt a la fira, llavors podria ser un... Sí, l'any que ve, a veure si tornem a celebrar la segona Pasqua. Jo crec que no, jo crec que és una cosa super molt puntual, aquest cas tan excepcional de lo que ha passat, perquè en segona Pasqua ara a Mataró crec que no estaríem pensant en això, estaríem pensant en la fira i llavors no estaríem pensant en la mona. Jo crec que cada cosa és lo seu. Un cop passi aquesta celebració, des de Casa Graupera ja han anunciat que donaran mones i neules a una associació que doni menjar a famílies sense sostre. El Museu de Mataró ha obert les seves portes aquest dijous. Les mesures de seguretat són les grans protagonistes d'aquests equipaments que redueixen els horaris i extremen el servei de neteja i desinfecció. La fase 1 de la desescalada permet obrir equipaments com el Museu de Mataró, que aquest dijous ha aixecat la persiana, però ho ha fet amb tota mena de rètols per recordar als visitants que cal mantenir unes mesures de seguretat molt concretes. Així doncs, s'han establert recorreguts dins dels equipaments per tal de facilitar la visita i garantir la distància de 2 metres entre persones, una mesura que els museus de Mataró ja tenen incorporada però que s'ha potenciat ara més que mai. Escoltem la directora del Museu de Mataró, Anna Capella. 3 edificis que gestionem i cobrim també són una mica diferents d'un lloc a l'altre. El més bàsic és elaborar un recorregut, no? Que molts dels nostres museus i per recorregut museu ja el tenen de forma natural, però sí que hem fet és potenciar-lo, no? La idea de sempre caminar per la... o sigui, fer recorregut per la dreta, tornar per la banda per l'esquerra, sobretot això amb els punts aparentment de conflicte que poden ser les escales i aquests llocs. Llavors sí que hem anat fent aquesta retolació moltes vegades ja més que per recordatori que per obligació d'anar seguint unes marques directes, perquè ja et dic, per sort, els recorreguts són bastant lògics. L'aforament en aquests espais és limitat i cal accedir-hi amb mascareta. Des del Museu de Mataró, la seva directora, Anna Capella, també recorda que han extremat les mesures d'higiene i així, de les 3 hores d'obertura de cada museu, 2 compten amb servei de neteja. És molt important també que tothom sàpiga que hem reforçat moltíssim el servei de neteja, o sigui, durant les 3 hores d'obertura, doncs, durant al llarg de 2 hores hi ha permanentment servei de neteja, per tant estem totalment atents a qualsevol cosa que hàgim de reforçar les manetes, bueno, tot allò que inevitablement segurament tocarem, perquè és molt difícil caminar ja, no?, sense tocar res o sense agafar-te una barana pujant una escala. Doncs tot això jo penso que ens hem posat a punt de debò, o sigui que ho tenim al dia i que per tant només hem de fer que convidar la gent a venir. No hi ha excusa, doncs, per visitar ara el Museu de Mataró, que tot i que fins ara estaven tancats, també es podien visitar virtualment. Ara es troben amb una realitat diferent a la d'abans del coronavirus i així les exposicions itinerants o els materials confinats i tots els protocols de prevenció que cal seguir els obliguen a refer el calendari d'exposicions constantment. Tot plegat amb un altre escenari important sobre la taula, i és que un percentatge molt destacat del públic que visita aquests espais prové de les visites guiades en grup, la participació d'activitats o al públic escolar. Per aquestes visites encara cal esperar. I aprofitant l'obertura de museus, l'Ajuntament de Mataró analitza el sector cultural. La regidora d'aquest àmbit, Maria José Pérez Carrasco, ha assegurat a Mataró Audiovisual que volen fer renéixer la cultura de la ciutat.
Un dels grans sectors perjudicats per la crisi del coronavirus ha estat la cultura. De mica en mica sembla que sobre calendari comença a treure el cap, però trigarà a tornar a ser on era. Per intentar ajudar el sector, l'Ajuntament de Mataró proposa ara fer renéixer la cultura, perquè, segons explica la regidora de l'àrea, Maria José Pérez Carrasco, amb la Covid-19 tot ha canviat. Així doncs, segons diu la titular de Cultura al Consistori, és el moment de donar el suport necessari al sector i insisteix que els equipaments municipals durant les últimes setmanes han tancat portes, però han obert finestres virtuals. El que nosaltres proposem ara és com una renaixença, no? Perquè tot ha canviat, tenim un repte davant molt important per donar recolzament a la cultura local i a la cultura en general. Des de que va començar el confinament, aquí no s'ha parat. Hem obert finestres cap a la ciutat perquè la gent pogués gaudir i veure el patrimoni que tenim. Segons Pérez Carrasco, les setmanes de confinament han servit per redescobrir la importància de la cultura dins la societat i el component emocional que genera, un motor cultural que sempre, segons la mateixa font, en cas de dinamitzar-lo, potenciaria fins i tot l'economia de la ciutat. La cultura ha estat durant aquest confinament un pilar molt important, emocionalment parlant. La necessitat d'oferir cultura, d'oferir música, d'oferir teatre ha sigut imminent. I crec que des d'aquí molta gent s'ha donat la importància de la cultura. Una de les meves prioritats és aquesta, donar recolzament, suport i dinamitzar. Perquè si dinamitzem la cultura, dinamitzem la ciutat, dinamitzem l'economia i... Bueno, crec que és això un pilar molt, molt important de la nostra ciutat. Com a mostra del motor cultural que de mica en mica es posa en marxa, les biblioteques Pompeu Fabra i Antoni Comas obriran les seves portes dimarts dia 2 de juny. El més important en aquest cas, però, és que caldrà cita prèvia pel servei de préstec i devolució de documents, així com per fer qualsevol de les consultes bibliogràfiques. La resta d'equipaments culturals municipals, de moment, segueixen tancats. Aquest darrer cap de setmana s'hauria d'haver disputat una nova edició del Triatló Ciutat de Mataró. La prova, evidentment, no es va poder celebrar, però atenció perquè no està cancel·lada. El Triatló Ciutat de Mataró es prepara per donar el tret de sortida, atenció, el proper 13 de setembre. D'aquesta manera serà el primer triatló de Catalunya postpandèmia. El Triatló Ciutat de Mataró ja té data, que substitueix el 24 de maig. Serà el 13 de setembre, convertint-se en la primera prova postpandèmia. Aquesta descripció respon no al final, per complir de la malaltia en si, sinó al primer triatló que per dates es recuperarà. Aquesta mateixa setmana l'organització s'ha reunit amb la Federació Catalana, qui els ha explicat el nou protocol a seguir. Sobretot amb distanciament, eliminant una mica el... parts de l'organització on veuen que hi hauria més afluència de gent, és a dir, com l'entrega de premis, el guardarropia... Bueno, simplificar molt l'estructura d'una organització de triatló, que la participació fos una tercera part més realment, és a dir, si nosaltres a la triatló de Mataró com a tope tenim 850 participants, estaríem parlant d'una participació entre 250 i 300 triatletes. En els boxes hi hauria una separació entre bicicleta i bicicleta de mínim uns 3 metres i la sortida de natació, que és el moment així de, que hi ha, bueno, més contacte, on està tota la participació junta, doncs aquí sí que serien fileres de, no sé si de 5 o de 8 participants i cada 10 segons anirien entrant a l'aigua. És a dir, seria una competició més tipus com l'Ironman, el Rolling Star d'un Ironman, que no una triatló com de curta distància com les que estem acostumant a veure. Segons aquesta proposta, encara no aprovada, tampoc es podria fer drafting, és a dir, anar enganxats al tram de ciclisme i s'evitarien els grups amb la cursa a peu. Segons Cano, a Mataró es poden complir amb tots aquests requisits, pel que s'ha decidit tirar endavant. Nosaltres demanaven algun cap de setmana que estigués lliure i mira, la sort va ser que justament el primer, bueno, el segon cap de setmana de setembre, que és el 13 de setembre, hi havia la triatló de Sant Pol, però en principi està anul·lada, i llavors entraríem nosaltres. Com quasi la primera triatló post-Covid o, bueno, que s'organitzaria a Catalunya, perquè el cap de setmana anterior hi ha campionat d'Espanya de triatló, llavors no hi ha una prova oficial aquí a Catalunya.
Tot plegat convertirà la prova mataronina en un banc de proves o en un exemple a seguir per la resta de triatlons. Com a pionera serà el mirall de moltes proves a partir d'ara. A més, sempre hi haurà el risc que a l'última hora la pandèmia faci tremolar la feina feta fins ara. Per exemple, el gran problema d'organitzar i després quedar-te sense poder organitzar seria doncs, el famós, el que fem sempre d'obsequi, és a dir, comprar, jo què sé, fer 300 samarretes i després que no es falli la triatló i quedar-te amb 300 samarretes allà penjades. Però, bueno, els preparatius i tal, sempre, a més, amb el mes d'agost tampoc pots fer massa esprem, és a dir, comprar copes i, bueno, a més, és que tot seria molt, molt simple, l'estructura de la triatló seria molt simple. Llavors, copes, doncs, l'entrega de premis, segons el protocol aquest que et deia, només estava contemplat premis pels tres primers i les tres primeres. És a dir, seria tot, quasi una organització de 10 dies abans, ho preparem, es fa i ja, ja està fet. Així doncs, si no hi ha canvis per part de permisos o de federatius, el triatló Ciutat de Mataró es mantindrà aquest 2020. Amb els esports arribem a la recta final d'aquest darrer Mataró el dia de la setmana. Abans d'acabar, però, repassem les notícies més destacades que els hem explicat avui. La Fiscalia d'Àrea de Mataró Arenys de Mar obre una investigació penal a la residència de gent gran de l'Avinguda Gatassa. Van morir 21 residents per Covid-19 i més de la meitat van donar positiu. Diverses famílies i entitats del sector denuncien la cancel·lació de casals d'estiu subvencionats, ja que no poden complir amb la normativa sanitària i demanen solucions pels nens i nenes aquest estiu. L'Ajuntament de Mataró confirma que seran 8 els casals municipals en funcionament, amb una oferta total de 640 places. La fase 1 de la desescalada permet obrir equipaments com el Museu de Mataró, que aquest dijous ha aixecat la persiana, però ho ha fet amb tota mena de rètols per recordar als visitants que cal mantenir unes mesures de seguretat molt concretes. La triatló Ciutat de Mataró s'havia de disputar el 24 de maig i ja té nova data. Serà el 13 de setembre. D'aquesta manera, serà el primer triatló post-pandèmia. Doncs res més, només ens queda anar acabant. Gràcies per la seva atenció i confiança per seguir-nos un dia més en aquest informatiu que fem des de Mataró Audiovisual, seguint les mesures de seguretat i prevenció respecte a la propagació del virus. Recordin que per estar alerta de qualsevol informació poden seguir-nos a través de les xarxes socials sota el nom de Mataró Notícies o al web mataroaudiovisual.cat. Nosaltres ens hi tornem a posar dimarts. Per tant, aprofitin i gaudeixin del cap de setmana llarg i recordin que durant el cap de setmana també poden seguir l'àmplia i variada programació que els hi tenim preparada, tant per Mataró Ràdio com per Mataró Televisió. Adéu-siau.